com les teories del crim d'Alcàsser, que, per exemple, com deia l'Ignacio Blanco, que tot era com un pacte d'estat, les aberracions que van fer amb aquelles tres criatures. Bueno, això passa i està passant. Mira, té a veure també amb el Pier Paolo Pasolini, que ve a ser el que va passar amb les nenes d'Alcàsser. Vull dir, la tortura del dèbil. Bueno, la llibertat individual jo l'estic practicant des de casa meva i el meu univers és la meva casa. Aquí tinc els meus tòtems i les meves... Però clar, surts de casa teva i llavors te dones compte del que et molesta. El Ricard Giró ens pregunta com detectes tu a la gent dolenta. Jo molt intuïtivament, Això és una cosa que m'ha passat tota la vida. Sí. Jo, de manera intuïtiva, capto les energies negatives i la gent que porta mal rotllo. Sí, i existeixen, O sigui, això de que... I no t'han fallat, Manuel, a vegades? Gent que confiaves que eren bones i que després has vist que no? Que no? Mira, no he portat gaire sorpresa aquesta vida, Te soc sincera. El que he vist que anava de mal rotllo, al final ha anat de mal rotllo. I del que m'he fiat, no, ha anat bé. Sí. No he tingut grans sorpreses, no. No m'ha decepcionat mai ningú en sentit negatiu. O sigui, no m'ha decepcionat el pensar... La teva intuïció no t'ha fallat mai? No. Jo crec molt en la intuïció. És amb l'únic que crec, més que amb la raó. Jo crec en els poders de la intuïció. Amb els poders de la raó no, perquè la raó és la cultura. La cultura és el que deia Nietzsche, la voluntat de poder. És tot el que ens diuen que és veritat, què és la realitat, El subjecte el posem nosaltres, però el posem nosaltres per la cultura, i la cultura és una cosa artificial. Llavors, has d'endinsar-te dintre del que és la intuïció i obligar-te a intuir. Obligar-te a ser una mena com d'animal salvatge. Sí. Estem anant acabant ja aquesta entrevista. Hi ha una altra pregunta del Franqui Pereira que ens diu qui creus que pot sobreviure millor en aquesta crisi? Si els carnívors, els vegetarians o els vegans? Mira, carinyo, olvida't. És el mateix. Menja el que te doni la gana, perquè si t'has de morir, et moriràs igual amb una cosa que amb l'altra. Perquè el virus no sabem el que és. Ningú ho sap. La gent, hi ha molta controvèrsia i l'únic que saben dir és que el virus no és un ser humà, no és un ser viu. Bueno, doncs imagina't. Si només hem arribat aquí, doncs, saps què? No penseu. Jo l'únic que us aconsello és que no penseu. No penseu en tot això. Quedeu-vos a caseta i sempre hi haurà alguna afició que tindreu, no sé. I hi ha gent que diu que no té cap afició. Sí, home, sí, que es masturbi o que pensi en mi. Pensi en mi. Veus? Xic. I així se posaran catxondos. No sé. Vull dir, és el mateix. Vull dir, que no sé què et fiquin. Que vegin fabada asturiana, que està molt bona. Manuela, tu vas ser la primera regidora transsexual a Espanya. Sí. Tornaràs a la política? Ai, no. Però per què? Si jo precisament... Aviam, jo saps per què no he continuat a la política? Perquè me vaig donar compte d'això. Vaig donar compte que tenies que estar comprat. Mira, jo vaig participar... O sigui, et va intentar corrompre. Home, mira, tu imagina't. Jo vaig presentar-me amb la coalició Izquierda Unida i Izquierda Republicana. I me deien que per què parlava en català, que per què parlava tant de la república. Home, doncs jo els deia, bueno, però si estem a Izquierda Unida, Izquierda Republicana, de què collons vols que parli? Entens? Llavors ja, què cal parlar? Què cal dir? Doncs ja, a partir d'aquí dic, mira, saps que neus de tots a prendre pel cul, però que us donin bé, entens? Vull dir, i la cosa està que t'oblidis de Pablito Iglesias i company i de qui sigui. Vull dir, fia't més de... Jo no sé què passa amb el Manuel Gordillo, que ja ningú parla d'ell, tu. Per què no parla ningú del Gordillo? Del Gordillo? Sí, no saps qui és? Sí, però... Ja ningú parla del Gordillo. Només parlen del Cañamero, i sí parlen. Però què no parlen del Gordillo?
Mira, jo sempre penso una cosa, no parlen de qui veritablement interessa i del que fa veritablement coses. Això és el que penso. I l'únic consell que us dono és que us tanqueu a caseta, que el que hi ha fora és fort, és molt fort, que us podeu morir i que a casa hi ha moltes activitats. Trobeu-vos amb vosaltres mateixos. El que passa és que el ser humà no està acostumat a trobar-se a si mateix. No. Estem molt enganyats. Trobeu-vos a vosaltres mateixos. I llavors descobrireu que hi ha moltes coses que havíeu ignorat i aprendreu de vosaltres mateixos. Sí. Manuela, moltes gràcies per acompanyar-nos en aquest esmorzar de dissabte. Una abraçada molt forta, molts petons i fins aviat. Fins aviat. Fins dintre de 30 anys més. No sé si vols acabar cantant alguna cosa. Hi ha algun espectador que també ens demanava. No. No. Jo canto en la meva privacitat. Ho sé. Públicament, igual faré un revival i apareixeré en un d'aquests programes així de La Voz, o jo què sé, o Got Talent, o alguna cosa així. Sí, ho faràs? Ho faràs? Vols aparèixer? Bueno, si com deia la Marujita Díaz, me sale del kiwi, pues el mío sí. Sí, clar. Jo, si me sale del kiwi, igual ho faig. Si un dia apareixo tornada i dic, pues ara em presento Got Talent i veuràs tu qui soc jo. Pues igual ho faig. Com no? No ho sé. Molts espectadors que et donen les gràcies, Manuela, per aquesta conversa i també amb molts cors, també veig. Pues molt amor per tothom i que sobretot estimin. Ja està. Moltes gràcies. La setmana que ve, el dissabte, esmorzarem amb l'Àngel Llàcer. Ho dic per anunciar-ho i si la gent vol seguir, doncs així ho farem. Ai, que això queda molt simpàtic. A mi m'agrada treure molt la llengua. A l'Àngel Llàcer, perquè l'Àngel Llàcer una vegada va dir que era la combinació d'un amic seu i jo. Doncs mira, Àngel Llàcer. Des de la jaula de les locas. De fet, hem de dir, Manuela, que va ser ell qui ens va unir a tu i a mi. Ai, jo me'n recordo aquell dia que va ser molt estupendo, perquè jo et veia un nen. Eres un nen. Sí. Ara te veig una mica amb els collons pelats. Te veig una mica cremadillo. ¿Cremadillo? Sí, cremadillo. Sí, te veo un poco quemadito. ¿No estás un poco quemadito? Bueno, m'entén, sí. Sí que estàs cremat, sí. Mira, jo me'n recordo que tu me vas dir una cosa, i no m'ho pots desmentir. Estàvem a la taula, amb el Grasset i molta més gent. Un sopar, sí. Una festa d'aniversari de l'Àngel. Era una festa d'aniversari de l'Àngel. Sí, clar, era una festa d'aniversari de l'Àngel Llàcer, i tu me vas dir, me vas convidar, i vam estar allí, i tu me vas dir una cosa molt interessant. Me vas dir que tota la gent que havia allà, la majoria era filla de puta. No et vaig dir això. Sí, et vaig dir que molta gent que hi ha al món, no, en aquella festa no. Tu m'ho vas dir. Ho sento. Et vaig dir. Què no vas dir? Aviam, ara, a tot molta gent que hi ha en aquesta vida és una filla de puta. Això et vaig dir. Això et vaig dir. El què? Que molta gent que hi ha en aquesta vida és una filla de puta. Perdona, tu no vas dir. Molta d'aquesta gent que està avui en dia reunida és una filla de puta. A mi no me vas parlar abstracte. Lo que pasa que ara vaig parlar en global. Y claro, ahora la revolución queda postergada. No, la revolución no queda postergada. T'has aburgesat. Tindries que tornar a ser així dolentet. Tornarem a ser dolents, doncs. Molt bé. Així m'agrada. Manuela, li vols fer alguna pregunta a l'Àngel, que és amb la pregunta que començarem a l'esmorzar la setmana que ve? A l'Àngel, doncs que jo el veig molt bé, que el veig estupendo, que m'agrada molt que estigui fent teatre, que em sembla molt interessant els programes que fa i tal. El que passa que la televisió ja sabem el que és una merienda de negros, no? I, jo com a ser humà m'encanta com és i m'agrada el seu histrionisme, m'identifico molt amb ell, amb aquest histrionisme que porta dintre, és veritablement el caràcter així de l'Empordà i bé, celebro tots els seus èxits i gràcies a aquell dia bé es vam conèixer i vaig viure coses. Però una pregunta que li vulguis deixar perquè ell així pugui respondre. Si en aquests moments estima algú o no. Molt bé.
Doncs així comencem la conversa dissabte I vinent. tu estimes algú ara? Sí, jo estimo molta gent. Ah, però estàs casat? Estàs No, emparentat? estic Tu eres aparentat. soltero, eres solterito. No, estic aparentat. Ah, y no se puede saber con qué es. No. Bueno, te respetaré el teu armari. Adéu, Manuela, que vagi molt Adéu, bé. carinyo. Moltes gràcies a tots. Adéu. Adéu.